no ajuda, però penso també que el nom no fa la cosa. És veritat que potser no és, en termes de màrqueting, el millor nom per fer-se conèixer, però sí que és veritat que és el més fidel perquè és el que més representa doncs, la idea aquesta de la restauració, del reparar, del tornar les coses a la mesura del possible al moment previ a aquella situació, no?, de conflicte o de delicte. I doncs, pel que fa a la definició, clar, crec que per entendre millor la justícia restaurativa és veritat que potser cal haver passat per una presó, haver visitat una presó, haver parlat amb la gent que hi viu, amb la gent que hi treballa i comprendre certes coses. No? Jo sempre dic que és una experiència que recomano a tothom, fer un bon voluntariat a la presó. I és aleshores quan t'adones que el càstig no és la resposta, no? És a dir, que justícia no és càstig. Aleshores, quan constates això, és quan pots fer el pas de dir si justícia no és castigar, quines alternatives, quines opcions tenim, no? La justícia restaurativa ens planteja doncs, que reparar és una manera, la manera més correcta, més ètica, de fer justícia, no? I com reparem? Doncs en primer lloc, doncs, el que hem de fer és de dissenyar processos que puguin atendre les necessitats de les persones que han patit el delicte de les víctimes, però que també alhora siguin un espai de responsabilització autèntica per la persona que ha comès el delicte i alhora, en la mesura del possible, puguin encabir la participació de la comunitat, de les persones d'aquella doncs, comunitat que ha viscut aquesta situació, aquest delicte.